una àmplia representació de les institucions de les Terres de l'Ebre, treballem per a ser reconeguts per la UNESCO com a Reserva de la Biosfera l'any 2012. Ho fem perquè estem convençuts que els nostres valors naturals, paisatgístics, culturals i històrics se mereixen este reconeixement internacional. És una extraordinària oportunitat per a millorar la cohesió social, la biodiversitat, les característiques naturals d'un espai, però també de fer que sigui més gran el reconeixement internacional, que tingui una més gran atracció turística i també una més gran, per què no, activitat econòmica. Volem gestionar més activament el nostre patrimoni, cohesionant el conjunt de les nostres comarques a l'entorn d'una iniciativa que ens projectarà externament en positiu, preservant l'Ebre com a símbol del territori. Ebre Biosfera és una oportunitat que ha de reforçar la nostra economia, el nostre potent sector agroalimentari, el nostre turisme, impulsant els valors de la nostra marca, diferenciant-la en els mercats. Ebre Biosfera, los valors del territori per a una economia i una societat amb valors.